Fa quant que és aquí? Només uns segons. Em pot dir què és aquest lloc? Jo li diré on som i després vostè em dirà per què està aquí. No, jo a vostè no li he de dir res. Digui-m'ho vostè. Què estava fent just abans d'arribar a aquesta casa? La meva vida es decidirà amb una moneda. Zero, zero, zero. Vida o mort, vida o mort, vida o mort, vida o mort.